Les cases d'en Puig han celebrat les jornades de discapacitat amb diversos tallers de manualitats. L'objectiu d'aquesta jornada és demostrar que les persones amb discapacitat poden fer el mateix que les persones que no pateixen cap discapacitat. Són tallers, doncs, per exemple, de fer xapes amb un missatge sensibilitzador i reivindicatiu, tallers de sabons, de fer sabó, que és una cosa molt fàcil de fer, molt artesanal i que també els nanos poden fer. Hi ha una discoteca, bueno, un nano que punxa musiqueta per dinamitzar l'ambient, i aquí dintre es fan dos tallers de costura. Un és el del grup creatiu solidari, que per tant es tracta de transversalitzar aquesta festa, aquesta reivindicació, i l'altre són els nois del SOI, del Centre Ocupacional de Rubricatus, que ells tenen, habitualment fan una teràpia de costura i han vingut aquí per explicar-nos i per ensenyar-nos què és el que fan i com ho fan. Una de les entitats que treballa aquí al Prat amb les persones amb discapacitat és l'Associació Sarau. Una de les barreres que ens trobem, que ens costa més de salvar, doncs, són les barreres mentals. I contra aquestes idees, aquests imaginaris, doncs, la millor resposta, doncs, és proposar punts de trobada on ens contactem, mirem els ulls, compartim una bona estona i que ens adonem, doncs, que tot i que tenim diferències, som igual de diferents i que, per tant, tots som persones amb capacitats, amb discapacitats, i això és una festa per celebrar això, que ens trobem, que ens sentim bé, tot i ser diferents, i que aquesta diferència ens enriqueix i ens fa gaudir avui, doncs, d'una jornada ben divertida. Unes jornades lúdiques, però amb un rerefons clar: la diversitat és positiva.